Estimar els objectes. Així s'anomena la primera exposició etnològica del cantaor xativí Pep Jimeno Botifarra. Avui ens trobem ací a Sant Domènec, que tenim el plaer d'inaugurar una exposició que és una exposició molt singular, com ara veureu. La primera vegada que tenim una exposició d'aquesta tipologia, d'aquestes característiques, una exposició sobre estimar els objectes, l'hem titulat d'aquesta manera, perquè són objectes de la vida quotidiana que ens fan pensar molt en tot el que tenim, com hem anat evolucionant, i aquests objectes que ens han facilitat la vida, altres com han anat i els objectes canviant també. Com dic, és una exposició molt singular i a més té la característica de que tots aquests objectes són del nostre estimat i amic Pep Jimeno Botifarra. Tots els objectes que hi ha ací són d'ell, pertanyen a Pep, i a més tenim és un punt més a sumar a aquesta exposició el fet de que són d'ell i que ell va fer un poc de guia turístic per a les properes setmanes, per a la gent que vinga, sobretot el proper cap de setmana se faran unes visites guiades ací a Sant Domènec, també està prevista unes visites guiades als centres educatius de Xàtiva, per a que passen per Sant Domènec, puguen conèixer aquesta exposició de la mà de Pep Jimeno Botifarra i que coneguem de primera mà per què ha guardat aquests objectes i per què estan ací a l'exposició. És una exposició que comencem a parlar en el 2018, comencem a parlar de lo que podria ser una exposició de la col·lecció d'objectes de Pep. I a partir d'ahir, pandèmies pel mig i tot això, ja comencem a elaborar-ho. És l'any passat quan ja centrem el discurs en el que té que ser i clar, el primer que volíem és que explicar un objecte ja estan explicats, és a dir, l'ús que tenia ja el sabem. El que buscàvem era una altra cosa, que és el sentiment que n'hi ha, la vivència que ha tingut aquest objecte. I qui millor que Pep, que és un romancer, per explicar-nos això, perquè ell conserva la memòria de qui li l'ha donat, per a què servia, com el gastaven, per què està desgastat per ací. Entonces, primera és llevar-li aquesta materialitat de dir això serveix per això. No, anem a parlar d'objectes i de sentiments. L'exposició està dividida en dues parts. Una són les capelles que ell explica els objectes durant la seva vida que ha anat acumulant, és a dir, està dividit en diverses seccions, record, plaer, desig, consciència, perquè clar, ell no és conscient en un principi de que és un col·leccionista, fins que arriba un punt un dia que diu me falta un trill. I aquest trill és el que a ell el defineix ja com a que tinc una col·lecció. L'exposició està dividida a les capelles, que parlem dels objectes i de la relació que estableixes amb ells. La primera és una part més emotiva, la segona part és més reflexiva perquè parlem de recuperar. Pep ha recuperat totes les cançons populars del nostre país, totes no, la majoria, però moltes, i després difondre. Difondre per què? Perquè això, si es guarda en un caixó, no serveix per a res. Doncs Pep el que ha fet és una llavor de difusió. Ara el que volem és difondre altra part de Pep que no coneixíem, que és la etnològica. L'altra part de l'exposició, que és la costella central de l'exposició, és la taula. La taula és una metàfora. La taula és Casa Cuesa, que és on Pep guarda tots els objectes. Casa Cuesa sempre n'hi ha gent allí pegant voltes de visita, que va a veure la d'ell. Entonces, el que hem volgut és parar una taula entre tots, però és aquesta taula parar de Pep el Botifarra, que ara ja no és Casa Cuesa, hem transportat Casa Cuesa a Sant Domènec. I en Sant Domènec el que estem fent és convidar a tot el que passe a que conegui aquesta col·lecció. La veritat és que estiguem molt contents i molt satisfets, perquè jo crec que
tots coneguem a Pep Gimeno Botifarra, crec que a més que tots som coneixedors de la seva magnífica tasca que ha fet al llarg de tota la seva vida de recuperació del cant tradicional valencià, però ara sí el que vegem és una vessant un tant diferent però complementària a aquesta tasca de recuperació del nostre cant tradicional, perquè així el que s'està ficant en valor i el que s'està mostrant és l'atrezzo de quan se cantaven les cançons que cantava Pep, que canta Pep en aquest moment. Entonces, jo crec que és important també el poder veure aquesta vessant de Pep, que és complementària al seu magnífic treball que ha fet al llarg de la seva vida i que està omplint de gom a gom en el seu nou disc i bueno, espera i desitja que els veïns de la ciutat, de la comarca, puguen acostar-se, puguen visitar aquesta magnífica exposició i sobretot nosaltres seguir potenciant i treballant amb Pep Gimeno Botifarra per acompanyar-lo en aquesta magnífica tasca que està fent. Trossos i mossos, sí, bueno, ho tinc en la casa Juesa i tinc també en casa dels meus abuelos, allà a la plaça de la Galera, dalt en l'andana, això ja hem anat restaurant i anar apanyant perquè són coses molt velles i tenen que tindre un manteniment. Sí, és la història d'això. Jo sempre dic que en ma casa han sigut llauradors i bueno, està el que s'ha gastat tota la vida. A banda de que n'hi ha de llaurança, que n'hi ha potser el 50% és de llaurança, després de coses de cuina o joguets mateixa que n'hi ha allà darrere, records de les famílies meues, de part de mon pare i de part de ma mare, les botifarres, i bueno, després de l'oli, és que n'hi ha molts temes que tocar. Un objecte que tinc especial estima és el cavall, que està allà darrere, o el rossí. Quan jo era xicotet era costum de, si les collites venien bé, doncs mos compraven un cavall. I mira si li tenia estima perquè jo, al costat de ma casa, n'hi havia un home que tenia una haca, tenia un cavall, i li donava a beure tots els dies. Jo vaig anar a donar-li a beure també al cavall, imagineu-se com el cavall de cartó va quedar. Me'l vaig carregar. Però la veritat és que me recorda la meva infantesa. Després, quan venia a la fira, en ma casa m'ho regalaven un canteret, una botitja, o el garrotet, era el típic. No és com ara, que ara n'hi ha de tot. Però en aquell entonces estaven limitats, fent el que podien les persones. Pues sí, esta vespre a les 7:30 faran la inauguració i m'agradaria que la ciutat de Xàtiva i la meva comarca que disfrutara de tot això que tinguem, perquè jo crec que el que diu el Raimon, el qui perd els orígens perd la identitat. El més vell que recorde, una és el carro, perquè el carro, l'ama encara viu, que té 92 anys, el carro és de Llocnou d'en Fenollet, i l'ama me va contar que era de Sauel, imagineu-se, un dels objectes més vells. També pot ser, ahir n'hi ha una artesa de pastar, un objecte molt vell, i allà a la punta n'hi ha llavors ho diré, una premsa, però el més vell és la creu de les tronades. Això ma abuela ja contava que sa abuela ja ho tenia. I jo he anat, m'ho han dit, he anat investigant que diu que és del segle XVII. Però sí, n'hi ha cosetes que tenen els seus anys. L'exposició es podrà visitar fins el 19 de març, de dimecres a dissabte, de 10 a 2 i de 4 a 7, i els diumenges, de 10 a 2.